Bueno, buen día. Explica'm una mica, què és tot? Doncs pues mira, estem fent hamburgueses de ceba. De? De ceba. De ceba amb? De ceba. De pollastre amb ceba. Només pollastre. De pollastre amb ceba. 100% pollastre. Vale. Vale. Ja hem fet la mescla de la ceba amb la carn picada i ara ja elaborem. Sí, ja es nota l'oloreta, de ceba. Les feu cada dia? Cada dia. Fem les justes i conforme van venent... Les aneu fent. També feu de conill? De conill, de gallindi, de ceba amb formatge, pulver, normal... Molt bé. Les que més es venen, quines són aquestes? Les de ceba i les normals venen bastant, perquè tenen un altre sabor, són més melosetes. Vale. Li poses sal, algun condiment? El condiment que els sulfits que porten ja ho portes. Nosaltres només piquem la carn i ja fem la massa. Deixem reposar la massa un dia i el dia següent fem la mescla. Molt bé, o sigui que és elaboració pròpia. Elaboració casolana de cada dia, Igual que les salsitxes, que també les fem nosaltres. Tot ho feu vosaltres, molt bé. I aquí de 4 en 4, eh? Més ràpid? De 4 en 4, de 2 en 2 no condeix. Molt bé. Vinga, digue'm el teu nom. Susana. Susana, sí. De quina parada? Del Marc Mascort, la Pieria del Gall. Molt bé, gràcies, guapa.